castells que són de dues persones a cada pis. Hi ha qui en diu dos de 6, dos de 7, i hi ha qui en diu torre de 6, torre de 7. Tots són diferents noms, però els castells sempre són els mateixos. És una activitat que en aquests moments a Catalunya està molt arrelada. Penseu que hi ha quasi 60 colles en tot Catalunya, que també n'hi ha un parell a Catalunya Nord i també n'hi ha dues a l'illa de Mallorca. En aquests moments ja veiem els segons, que estan ja col·locats, veiem els terços que estan pujant ja sobre la pinya, i en el moment en què els terços, la majoria són noies, comencin a pujar, sonaran les gralles i començarà l'intent de castell.